La direcció insular de carretera s'ha restringit el trànsit a la carretera de Palma-Manacor per asfaltar-la. Això ha suposat una restricció del pas que ha començat avui de matí i durarà dos dies més. Els embossos, tant a l'entrada com a sortida de Manacor, han estat la tònica. La restricció del trànsit ha provocat d'espera entre 15 i 20 minuts de mitjana i retencions de més d'un quilòmetre. Per asfaltar una via s'ha habilitat l'altra pels dos sentits de circulació. Les obres es duran a terme durant tot el dia, ja que comencen a les 8 del matí i finalitzen a les 9 del vespre. La direcció de carreteres anuncia que mentre es dugui a terme l'actuació podrien continuar les retencions.